Mr. Johnson va entrar a la seva gran biblioteca. Feia temps que no hi estava. Va mirar tots aquells marcs penjats de les parets que emmarcaven els seus diplomes que s'havia guanyat. Li va semblar que l'habitació estava massa fosca per culpa d'aquelles cortines pesades de vellut de color verd. Va obrir una de les cortines perquè entrés més llum, però amb aquest acte va fer caure un d'aquells marcs. Es va ajupir, el va mirar per si s'havia trencat, però no, només s'havia escostronat una cantonadeta del marc. Però el que sí que havia passat és que el cartronet que hi havia darrere del marc es va separar i entremig del cartronet i del marc va haver una carta. Caram, això ha de portar molt de temps en aquí. La va mirar i en seguida va recordar aquella carta. Aquella carta l'havia dut a la seva mare, que li havien donat a l'escola, tancada perquè li donés. Amb aquella carta li va portar uns records que aquell dia mateix 3 professors l'havien esbroncat. I l'havien esbroncat pel mateix sempre, perquè estava distret, perquè llegia masses llibres. Ja n'estava fart d'esbroncades pel mateix. No li interessava res del que explicaven els professors. Ell tenia capacitat per recordar tot el que havien explicat de pe a pa i complia amb els deures. Però ell el que volia era llegir llibres, llibres d'aventures, llibres de viatges, de conèixer el món, de conèixer gent. I això era el seu mal. Per això van fer una carta que la van dirigir a la seva mare. Quan va entregar la carta a la seva mare, aquesta va obrir la carta, la va mirar i va veure que li brollaven unes llàgrimes. I el fill li va dir: «Mare, què passa?» La mare ràpidament es va eixugar les llàgrimes. «Res, fill, res. N'estic molt orgullosa de tu. Però què diu la carta?» La carta, ja te la llegeixo. Diu, mira, sense mirar quasi la carta. Diu, «Apreciada senyora, tenim el goig de comunicar que estem molt contents i satisfets amb el comportament del seu fill i l'interès que posa per les coses. Però pensem que la nostra escola no està prou preparada per donar el nivell que el seu fill necessita. I per aquest motiu seria convenient que busquessin una escola que els professors siguessin d'un nivell superior per poder-lo orientar amb els seus estudis. Atentament i felicitats pel fill que té». Això és el que posa. A l'endemà mateix van trobar una altra escola i va anar. I va començar una altra vegada els estudis a un altre nivell. Amb el temps es va graduar. Després li van concedir el títol de capità de vaixell. 3 voltes al món va fer. I més tard el van fer director general de l'escola nàutica del país. Però va tornar a mirar la carta que havia sortit darrere d'aquell quadre i no l'havia llegit mai. Solament la seva mare l'havia llegit. Encuriosit, la va obrir i va posar a llegir-la i posava: «Distingida senyora, lamentem comunicar que el seu fill no s'adapta a les necessitats pedagògiques del nostre centre. És una criatura molt distreta que només li agrada llegir llibres, no atén els professors ni a les indicacions i que pensem que té algun problema psicològic que s'hauria de fer mirar per entesos amb això. Per la qual demanem que busquin un centre que estigui més adequat al seu nivell i deixi la nostra escola, ja que no s'ajusta al nostre programari.
atentament el claustre